Hola, molt bona tarda. Em dic Laia Martí Santiago i ara donarem peu en el primer capítol de Sense Límits. Molt bé, doncs jo sóc el Quim Vilabaixo-Piqué, sóc presentador del programa Sense Límits i ja tinc 30 anys i treballo a la Cambra de Comerç. I ara ja podem donar pas al moment en què els metges comuniquen a la família que el seu fill tindrà la síndrome de Down. O sigui que presentem el capítol de la primera notícia. Molt bé, jo per començar a dir-vos que al començament, quan el metge o el doctor es va presentar a l'habitació de la mare de l'hospital i li van dir que tenia síndrome de Down, en aquell moment es va posar a plorar perquè rebre una notícia tota sola, rebre la notícia una sola persona és molt difícil, Laia, és molt difícil, perquè llavors te venen totes les preocupacions de cop. Sort que després el meu pare la va consolar i la va animar i li va dir no passa res i tirem endavant. Però en el primer moment va costar, perquè es van trobar que estaven 15 dies amb la incertesa i tenien molts dubtes. Tenien la por a saber com adaptar-se ells al meu ritme d'aprenentatge. Tenien por de no saber com educar-me, com ensenyar-me les coses. Tenien por a que em posés malalt. Tenien por, no sé, per exemple, una de les típiques preguntes, Laia, podràs espavilar-se com els altres? Podrà independitzar-se en un pis? Saps? Llavors, li venen tot de cop, aquestes pors. I tu, Laia, com ho vas viure, això? Bueno, per lo que em va explicar ma mare, de primera sí que li va xocar una mica, no? Ja de cop, no? Enterar-se pel metge que jo naixia amb la síndrome de Down, doncs clar, en aquell moment ella ho desconeixia, ella no... En aquell moment no sabia com enfocar-se, com educar a una nena amb síndrome de Down. Llavors, doncs, no sé. Això, doncs, entenc que va ser per ella un canvi molt dur, no? Home, sí. En aquell moment tenia moltes inseguretats i potser tenia alguns dubtes, però el metge li va donar molt bones esperances. O sigui, enseguida li va dir que jo acabaria tenint una qualitat de vida molt bona. Això sí. Llavors, i mira ara, o sigui... Sí. Finalment ma mare em va saber educar-me com va sapigut i, bueno, i jo sempre li agraïm moltíssim. I tant. Vale, que al principi Sí. és dur, no? És dur. Al moment de enterar-se de cop d'això, però, bueno... Sí. En el meu cas, per exemple... Tot i així, és una notícia molt bona i molt bonica. A mi, sí. En el meu cas, els meus pares van estar 15 dies amb la incertesa, però després van trobar la manera de com ajudar-me. Al final em van ajudar, em van fer estimulació precoç, em van fer estimulació i em van ensenyant les petites coses del dia a dia. No totes de cop, sinó de mica en mica, perquè jo anés progressant. I al final ho van fer. I jo he aconseguit moltes coses al llarg de la vida. Jo també, pels meus mèrits i esforços, he aconseguit moltes coses, però a part de ser els meus, pels meus pares per igual. Laia, hem d'anar acabant. Llavors, jo aquí ja vull acabar el capítol
de Sense Límits i d'un pas a l'entrevista de la Bel Bau i la Mònica Montes de la Fundació a la Mònica Terribas. I us recomano que no jutgeu mai a les persones amb síndrome de Down pel que no saben o pel que no poden fer, simplement que mireu el programa Sense Límits, perquè us en donareu compte que les persones amb síndrome de Down tenim molt que ensenyar i aportar al món. Gràcies. Hola, bona tarda. Estem aquí a primer presentar el podcast que és Sense Límits a Down Catalunya, que donem les gràcies per obrir aquest àmbit per tirar endavant, per parlar de discapacitat i que ho escolti molta gent, sobretot, i que ens ensenyem a la gent que som el més normal possible i podem tirar endavant. Tenim avui com a convidada, primer a la presentadora Mònica Montes també, que està aquí, i tot, i després hem convidat a la Mònica Terribas, que Com estàs, Abel? tenia ganes de veure't. Jo també. I ens havien retrobat, vam coincidir amb el teu fill, el Cuti, el Cuti, jo me'n recordo del Cuti, Marc, i tot, i també tenim aquí a la Blanca de FRT, és correcte, Blanca? Perfecte, sí. De la Fundació Cromosoma. Cromosoma, exacte. Ai, com? Cromosoma. Cromosoma. Suma. És un joc Ah, de val, paraules. és que jo De paraules. m'acostumo a cromosoma. Perquè la paraula real és cromosoma. És cromosoma, però cromosoma, És un joc queda de bé, paraules, sí. perquè tenim que sumar també. Ah, exacte. O no, Mònica? Hola, jo em dic Mònica Montes, Molt bé. tinc 59 anys i dic que què els diries? Espera. Comencem, ara tenim que començar per l'entrevista amb la Mònica Terribas, primer la Mònica i després la Blanca. Però bueno, Començo jo? no, primer tenia jo la pregunta, Mònica, i tot. Però si us barallareu el primer dia, això serà un impacte, eh? Sí. Bueno, que ho vegin, i tot. Ja saps que tinc una estima especial pel teu fill, que era molt bo, com la mare, igual que el pare també. I et volíem fer una pregunta. Hi ha gent que pensa que la síndrome de Down és una malaltia i que es tracta d'un punt de vista mèdic. Quan et van dir que el Marc tenia síndrome de Down, quina va ser la teva impressió? I també una altra, va ser difícil acceptar-ho? Mira, el cas meu és una mica particular, perquè quan va néixer el Marc i me'l van posar a la panxa i me'l vaig mirar, jo vaig tenir la intuïció que tenia síndrome de Down i el ginecòleg no ho veia. I aleshores jo tenia aquesta impressió i els hi vaig dir. I aleshores em deien, no, ha fet el test d'Apgar, tot surt bé, tal, i jo estava convençuda. Per tant, jo vaig com assumir-ho d'entrada perquè jo ho veia clar. I aleshores van fer les proves, que van trigar uns dies, i aleshores els dies durant els quals van fer les proves per saber que el cromosoma 21 estava repetit, que és el que et diu que el teu fill té la síndrome de Down, van passar com uns quants dies, no recordo, però com una setmana. I aleshores durant aquella setmana jo vaig anar-ho com assumint perquè jo estava convençuda. I a casa meva el Sergi, que tu el coneixes bé, deia no, segur que no. I aleshores quan ja vam confirmar, diguem que jo m'havia anat fent a la idea de, doncs el Marc té la síndrome de Down, ja està, no passa res, ens en sortirem, no? I per tant, amb totes les dificultats i també tristor, i no és senzillament assumir-ho i dir, vale, a partir d'aquí hem de saber tot això com funciona, què significa, com serà el Marc i com no sabem què passarà, perquè al final totes les persones quan neixen, els pares es fan una expectativa dels seus fills i filles i pensen, ai, el meu fill tant de bo faci això, faci l'altre, no? I quan tens un fill amb síndrome de Down no hi ha expectatives més enllà
de fer-lo avançar tot el que pugui, no? I això és la gràcia de la vida, no? Perquè amb una persona presumptament normal també ens fem moltes expectatives i després potser no hi ha no fa ni és ni fa les coses que penses que farà. Per tant, jo diria que el sotrac hi és, perquè enganyar-te seria dir el contrari, però vam pensar que el Marc era un nino, perquè era un nino quan va néixer, continua sent, i per tant l'havíem de cuidar el millor que sapiguéssim, no? Aprendre molt a cuidar-lo bé i a esperonar-lo a fer coses com marcar gols i que tu estiguis a la porteria i els paris. Mònica, ara vas tu. Què els diries als pares d'un fill síndrome de Down? Quins consells els donaries? És difícil donar consells. A mi el que m'ha ensenyat la vida amb el Marc, que ara té 26 anys, és aprendre molt d'ell, és a dir, escoltar-lo molt i anar al seu ritme i no voler córrer. I sobretot confiar molt en ell, perquè les persones amb síndrome de Down o amb qualsevol altra capacitat diferent que les que ens pensem, volen ser volen ser els protagonistes de la seva vida, no? I per tant, escoltar-los molt per comprendre'ls bé i no limitar-los, perquè nosaltres tenim tendència sempre a sobreprotegir, no? I la sobreprotecció és l'enemiga de l'autonomia. Quan tu sobreprotegeixes, frenes l'autonomia, no? Que no vol dir no protegir. Tenim l'obligació de protegir a qualsevol persona, li passi el que li passi, però amb les persones amb síndrome de Down o amb qualsevol altra funcionalitat que en diríem diferent de les altres, tenim molta tendència a sobreprotegir, a parlar sempre per ells, quan els hi pregunten una cosa contestar nosaltres abans, quan algú els hi fa una proposta dir alerta, alerta, alerta. Aquesta desconfiança permanent en les seves capacitats porta a la falta d'independència. I jo penso que el que és molt important és saber-los escoltar, saber escoltar el que hagi de dir, perquè ell sap el que vol perfectament i sap defensar-se sol. I, per tant, ell ha pres grans decisions a la seva vida, les ha pres ell, i ha sigut quan nosaltres l'hem sabut escoltar, quan ell ha fet un pas endavant, no? Mònica, et toca. Què haurien de fer els polítics perquè les famílies tinguessin més suport? Jo crec que la política pot resoldre moltíssimes coses estructurals, de facilitats, sobretot pensant en que el temps passa i quan les persones amb dificultats són petites, més o menys ens en sortim, no? Perquè hi ha molta xarxa, perquè afortunadament som un país amb molta associació, amb moltes fundacions, amb moltes iniciatives, no? I tots tirem, però hi ha un moment en què aquestes persones han de poder ser autònomes, han de poder ser independents, han de poder tenir una feina dins del món laboral que s'ajusti a les seves capacitats. Han de poder tenir una edat adulta vivint independents, amb suport, però vivint independents. I aquí sí que l'administració té molt a fer, perquè els pares ens fem grans i ens farem grans i algun dia, per llei de vida, nosaltres no hi serem i ells i elles hi han de ser. I quan hi siguin, que hi siguin amb plenes capacitats i amb plena cobertura. I aquí és on l'administració ha de tenir totes les garanties, ha de donar totes les garanties d'aquesta angoixa que tens quan tens una persona que creus que és més vulnerable, no?, per les circumstàncies, és quan tu no hi siguis. I el quan tu no hi siguis és quan hi ha de ser amb molta força l'administració, no? Ara et preguntaré, perquè tu ets periodista, Va, tu pregunta el que vulguis. Tu tens permís per preguntar. Des dels mitjans de comunicació, expliquen adequadament la discapacitat? Perquè tu... Explicar-la potser sí. El que no fem bé és
que les persones amb discapacitat o capacitats les que sigui, perquè quan diem discapacitat sempre partim de la base de que la persona hi ha alguna cosa que no té, és evident, però és que jo també hi ha moltes coses que no tinc. Per tant, totes les persones tenim unes capacitats i unes altres que no les tenim. I per tant, tots som discapacitats d'una manera o altra. Però el que no fem bé els mitjans de comunicació és incorporar aquestes persones a analitzar la nostra vida en tots els àmbits. Per exemple, poso un exemple perquè s'entengui. Quan parlem dels problemes de l'habitatge, i aleshores parlem amb totes les persones afectades, joves, tal. Rarament trobaràs en un reportatge sobre la falta d'habitatge i les dificultats d'habitatge la casuística de les persones que també necessiten un habitatge on viure i que tenen capacitats diferents de les de la resta. Per què no hi són? Difícilment trobaràs en un reportatge sobre, jo què sé, la cuina, els hàbits de cuina, doncs trobaràs a gent gran fent receptes, a joves fent receptes, no sé què, tal. Però en canvi no trobaràs a persones amb capacitats. Llavors, el que fem molt malament als mitjans de comunicació és no incorporar en tots els àmbits de la nostra vida quotidiana a les persones amb capacitats diferents, siguin síndromes de Down, siguin Asperger, siguin persones amb autisme, tinguin el que tinguin, no? Aleshores, seria fantàstic que ens poséssim tots al cap que poden opinar i participar de tots els àmbits de la vida. Tant si és el dia abans de les eleccions, tu què votaràs, perquè tenen dret a vot, i per tant, per què no els hi preguntem com veuen la realitat, com quines són les seves dificultats en el camp de l'habitatge. És a dir, fer-los protagonistes també de tot allò que no és només parlar del que els fa especials o el que els fa extraordinaris, que ho són, sinó de totes les altres coses de la vida, no? Mònica, toca tu. Quines coses has après amb el Marc? Què t'ha fet canviar? Doncs mira, Mònica, m'ha fet canviar moltíssimes coses. Una, que al Marc li preocupa allò que és fonamental, allò que és essencial de la vida, que és que les persones que l'envolten, les moltes persones que ell s'estima, tant quan ha jugat a futbol amb l'Abel, amb els entrenadors, que la gent estigui bé. A ell li preocupa l'estat emocional de les persones i això és l'essencial. Aleshores, li preocupa poc coses que a nosaltres a vegades ens semblen molt importants, no? De cop i volta un dia arribes angoixat per un tema de feina i ell allò ni li va ni li ve, perquè la teva vida professional ni li va ni li ve. Si la teva vida professional t'angoixa, quan a mi m'ha passat, a ell li preocupa, però li preocupa pel que em passa a mi com a persona, per com jo em sento, no? Aleshores, aprendre a distingir entre el que és fonamental i el que és auxiliar i el que és accessori m'ho ha ensenyat el Marc. I després també m'ha ensenyat a no voler córrer més del que és necessari, perquè jo sóc una persona no? I el Marc va al seu ritme. I el seu ritme vol dir que necessita el temps per fer les coses com ell les vol fer. I, per tant, tu t'has d'adaptar al seu ritme. I això a mi m'ha ajudat a tenir molta paciència. Mira, està molt bé. Està molt bé, Mònica. Després, tenir un fill com el Marc t'ha fet canviar la manera de fer periodisme? Sí, definitivament sí. És a dir, no només el Marc. És a dir, jo he tingut la sort, immensa sort a la vida d'estar envoltada de dues persones extraordinàries, el Sergi i el Marc, que per la seva vida, per la seva manera de viure, per les circumstàncies que els hi ha donat la vida, han hagut d'aprendre a viure amb la dificultat. El Sergi perquè té una lesió medular des que té 27 anys i això vol dir que no pot caminar i moltes altres disfuncions que genera la lesió, i el Marc perquè tal. I aleshores és seguríssim que hi ha moltes coses que per mi són prioritàries d'aquest ofici, que és protegir la gent més vulnerable i la gent que pateix més i la gent que les passa més canutes a la vida, no? En tots els àmbits.
no únicament en l'àmbit de la salut, sinó també doncs, en l'àmbit social, no? A mi les injustícies em revolten i les persones que tenen dificultats de tot tipus, de salut mental, de salut física, de les condicions laborals. A mi m'agrada molt el meu ofici com a periodista per la part social. Encara que la gent m'identifica amb altres coses, però les coses que a mi em fan feliç és poder explicar injustícies o coses que no van bé. Ara he tingut ocasió de fer un documental sobre vulneració de drets de dones en un entorn molt concret i jo poder veure que elles estan més fortes i més felices després d'haver fet aquesta feina, per mi ha sigut una grandíssima satisfacció, no? Perquè penso que fas alguna cosa útil, no? Ens acabes de fer un spoiler, eh? Escolta'm, No, ja està, no he fet cap no, ja spoiler. que, sí, que tinc... Ara Mònica vaig jo. vale. Ha fet l'última i ja està. Va, I jo tinc que fer l'última també. Com compagines la teva visibilitat pública amb la privacitat del Marc? Ha estat difícil trobar aquest equilibri? sí. Ha sigut difícil perquè jo quan era molt petit al Marc, fins que no he sigut adult i major d'edat, jo no he volgut que sortís enlloc. El Marc ha tingut una visibilitat mínima, zero, jo diria, fins fa molt poc, perquè jo el volia protegir de tot l'impacte que representa tenir una mare i un pare, perquè el seu pare també tenim feines més o menys públiques, no? El Sergi a la ràdio, jo a la tele, etc. No? Però a partir de que el Marc ha sigut major d'edat i el Marc té dret a tenir un Instagram i a tenir les seves xarxes socials i a voler explicar que té nòvia i Cada dia penja fotos. i cada dia penja fotos. Vull dir, el Marc ha decidit, tu saps que jo no tinc xarxes, perquè ho saps, però el Marc ha decidit que ell vol tenir xarxes i ell és major d'edat i té totes les capacitats per fer el que li sembli, no? I aleshores ell ha decidit, a partir de que era major d'edat, doncs que ell és el Marc Cotillas Terribas i per tant es penja fotos a Insta seguit, contra la meva voluntat, però ell és independent, ell és una persona autònoma, per tant protegir-lo el màxim que puc per fer-li entendre que a les xarxes hi ha moltes persones que poden tenir bones intencions, la gran majoria, però que hi pot haver gent amb males intencions i fer-lo una mica conscient d'això i del que significa l'exposició pública. Però ell és el Marc, ell no és el meu fill, ell és el Marc Cotillas, per tant, ell ha de ser independent per fer el que vulgui fer, no? Pues ja hem acabat, Mònica. Molt bé, doncs ara volem escoltar-la amb ella. És que jo vull dir que demà és el dia 21 de març i nosaltres, els del projecte Aura, fem portes obertes. Molt bé. I també que demà també, el dia 21, és el dia del síndrome de Down. Sí, senyora. Clar que sí. I demà felicitem a tots els síndromes de Down. I a segur. totes les persones que treballen o viuen o confien en persones amb síndrome de Down. Segur que són més felices que la gran majoria. Ja t'ho dic jo. I també volia dir una altra cosa, és que jo tinc un grup que són de Sabadell Sí. i jo soc de Barcelona i també soc del grup que es diu Els Cracs d'Andy. Els cracs Andy, molt bé. I el que fem és tocar la flauta. Molt bé. Jo toco la flauta, soprar, la flauta contralt i no sé si coneixes a la Laia Piqué i a l'Arnau. No, no els conec.
Però t'estàs anant del guió, eh? A Ai, veure, digue-li a la Mònica que no Bueno, t'expliqui que això... Per mi, la Mònica, tenim que aprendre... Sempre em deia una persona que tu coneixes, que és el Mike, que tenim que escoltar la gent gran. És A la veritat. gent gran la tenim que escoltar la que més, perquè ha Que la viscut... Mònica té la meva edat, a veure què ens estàs dient, eh, Abel? A veure, bueno, Bueno, la estic Mònica a punt d'atrapar-la jo, la Mònica. Els cracs toquem percussió i flautes. Molt bé. I tu passes pipa, Ens ho allà? passem molt bé. Clar que sí. Igual que, Jo també m'ho passo igual bé. que jo m'ho passava amb la Mònica, al Genuine, els viatges que ens feia. Quins acords. Bueno, ara tindrem que presentar a la Blanca, també, Mònica. Ah, En deixes o no? sí. Ja hem acabat? Molt bé. Doncs avui tenim a la Blanca, que ens fa molta il·lusió tenir-te aquí també, perquè podem parlar dels pares, de les famílies, també de tota la gent que té una discapacitat o síndrome de Down, però també hi ha treballadors darrere de tot això que ens fan desenvolupar com a persones i que a vegades poden ser els oblidats també, perquè sempre sortim nosaltres con un síndrome de Down, però per exemple els professionals no surten tant, també. Per això m'agradaria tenir avui a la Blanca i fer-li unes quantes preguntes. Bueno, tenim poques, però bueno, les farem perquè també ens ajudin a orientar-nos una mica com està el món de la discapacitat, Mònica. Ah. Ara et toca a tu. Vinga. Vosaltres que acompanyeu a les famílies quan saben que el seu fill o filla té una discapacitat, quines situacions heu trobat? Heu trobat? Doncs mira, nosaltres atenem a famílies que arriben amb un diagnòstic prenatal, o sigui, en el moment de l'embaràs, i també a famílies que han rebut la notícia en el moment del naixement, no? En els dos casos, sobretot en el primer, quan el diagnòstic és prenatal, sí que el que ens trobem és que a nivell mèdic, que són els metges són els primers que fan el diagnòstic i donen una sèrie d'informació a les famílies, i veiem que aquesta informació està molt centrada en la part mèdica. Llavors, clar, allà es comença a dir una sèrie de coses i de llista, no?, de possibles malalties associades a la síndrome de Down, que és real i que pot passar, però què passa? Que les famílies s'agafen això i arriben a la fundació amb una angoixa molt gran, no?, pensant que els seus fills a vegades poden tenir o tindran moltíssimes malalties, no? Llavors arriben amb molta angoixa i molta ansietat i també doncs, molta tristesa, no? Llavors nosaltres el que intentem és donar-li suport a tots aquests sentiments que ells tenen i oferir-los un espai perquè ells puguin expressar, no?, una miqueta tot això que, no?, aquesta angoixa que tenen, per què és, quins són els dubtes que tenen, quines són les seves preocupacions. No? Llavors, nosaltres el que intentem és, la banda mèdica queda coberta per tots els sanitaris, llavors nosaltres els intentem explicar com vivim les famílies que tenim un fill amb síndrome de Down, perquè jo també tinc un fill amb síndrome de Down, com vivim, no?, el fet de tenir un fill amb discapacitat. Intentem posar-los en la realitat, no?, perquè ells s'imaginin, puguin imaginar-se una miqueta com serà la seva vida. I en aquesta realitat intentem explicar-los coses bones i coses que seran més complicades, perquè la realitat, com qualsevol fill, és que et pots trobar en situacions que no seran fàcils. Llavors nosaltres els intentem explicar la veritat de tot el que nosaltres, com a famílies i com a una entitat que té molta informació perquè està en contacte amb moltíssimes famílies, tot allò que pensem, no?, que els hi pot ajudar i perquè puguin fer-se una idea el més real possible de quines seran les necessitats que en tindran, quines ajudes requeriran i molts dels consells que la Mònica ha comentat, perquè ja veig que és super experimentada. Llavors parlem de la protecció, parlem de que els pares no comparin amb altres nens, que també és molt important, que cada nen porta el seu ritme, que cada fill és diferent i que no hi hagi aquestes comparacions. I una altra cosa que és molt important per nosaltres és intentar posar-los sempre en contacte amb altres famílies, perquè al final quan més t'ajuda és estar en contacte amb altres persones que estan vivint el mateix que tu, sobretot si són persones que tenen fills més o menys de la mateixa edat o edats immediatament superiors. Jo crec que a vegades veure el futur molt llunyà
tampoc és bo, perquè és avançar-se a coses que potser doncs no saps com aniran, però fer aquesta xarxa de famílies, generar aquesta tribu i comunitat, pensem que és molt important per nosaltres també. Després, què és el més important per una família davant del diagnòstic del seu fill o filla? Hi ha un dol? Com ho acompanyeu? Doncs sí, el dol realment existeix perquè tu com a mare o com a pare, doncs, quan estàs esperant un fill o quan ha nascut un fill, doncs et fas al teu cap et fas una idea del que pot passar, del que pot ser, de què t'agradaria, et projectes una miqueta què és el que t'agradaria que fes el teu fill. Això amb qualsevol altre fill. Llavors, en el moment que reps aquest diagnòstic, doncs totes aquelles coses que t'havies imaginat, de cop penses que tot allò no podrà ser. I això moltes vegades no és veritat. O sigui, hi ha moltes coses que potser sí que és veritat, que no poden ser, però d'altres que sí, i d'altres que ni t'havies imaginat i que són meravelloses, passaran. Llavors, el que intentem és això, trobar un espai on emocionalment es puguin expressar aquests neguits, on els puguem acompanyar en aquest dol, perquè el dol hi ha famílies que el superen molt ràpid, hi ha de famílies que els hi costa més, llavors poder-los oferir un espai d'acompanyament, ja sigui o bé amb el contacte amb altres famílies o bé si ho necessiten amb psicòlegs també, doncs perquè puguin tenir un acompanyament més professionalitzat si ho necessiten i ajudar a transicionar aquest dol doncs, el més fàcil possible, perquè òbviament quan abans aquestes famílies puguin superar aquesta primera notícia, doncs també podran estar millor i per tant podran ajudar el seu fill i estar preparats per estar allà a peu del canó d'una manera molt millor. Molt bé, Blanca. Ara em toca a mi. I et volia fer una pregunta que també l'he fet a la Mònica abans, a tema de polítiques i tot, i és, quina creus que necessiten les famílies per atendre el seu fill amb discapacitat? Quines necessitats necessiten? Econòmiques, professionals, perquè no ho sabem. A veure, jo t'explico. Nosaltres estem més centrats en l'etapa pediàtrica, per tant et puc explicar més la part més d'aquesta fase d'edat, des dels 0 fins als 18 anys. Llavors, què trobem en falta? Primer, que tots els tràmits burocràtics que has de fer d'inici per demanar la discapacitat, la dependència, totes aquestes ajudes són farragosos, lents i terribles. Llavors, crec que tot aquest tema dels tràmits s'hauria d'agilitzar i hi haurien d'haver més suports perquè la gent els pugui fer d'una manera més fàcil, perquè no són sempre ni fàcils ni ràpids. Això per una banda. D'altra banda, penso que hi hauria d'haver polítiques de conciliació que acompanyessin aquestes famílies a l'hora que no hi hagi d'haver renúncies a nivell laboral, perquè a vegades et trobes amb fills amb síndrome de Down que realment sí que tenen alguns problemes de salut addicionals que fa que les famílies a vegades s'hagin d'agafar reduccions de jornada o hagin de deixar de treballar i tot això és a costa d'un detriment econòmic de les famílies. Llavors aquí fan falta polítiques de conciliació perquè les famílies puguin gestionar millor el que els seus fills puguin anar a teràpies en unes hores que no siguin les 6 de la tarda, perquè a les 6 de la tarda un bebè amb 2 mesos no pot fer una activitat terapèutica i un nen amb 10 anys segurament tampoc perquè ha sortit de l'escola i està cansat. Llavors necessitem polítiques de conciliació també que permetin a les famílies poder treballar però alhora atendre aquestes necessitats que són tan importants en aquests primers anys de vida, que és tota aquesta atenció terapèutica i atenció a temes de salut. Llavors, i després, si parlem de l'escola ja és un temazo que donaria per molt, però sí, hi ha unes lleis que aposten molt per l'escola inclusiva, però la realitat és que estem molt lluny d'aconseguir-la encara. Llavors, crec que aquí és el gran tema i és on s'hauria d'invertir realment recursos, pressupostos, formacions. S'ha de fer un gran canvi perquè aquesta educació inclusiva pugui ser real i les famílies no pateixin i sobretot els nens no pateixin, perquè al final ens trobem en situacions en què els nens no tenen l'atenció que realment necessiten. Llavors, a vegades no té sentit estar en un entorn inclusiu si el nen tampoc al final ho està acabant de passar bé. Llavors, en temes d'ajudes, en temes de conciliació laboral i en temes d'escolarització.
Pues a mi em va passar el mateix, pràcticament. Fins i tot jo vaig anar a treure-me graduat escolar perquè no me'l vaig poder treure i em van dir que no me'l traurien. I al final, quan vaig acabar tot, me'l vaig treure amb nota i li vaig anar a la professora que em va dir que no podia. Clar que sí, ben fet. És que és això, que hi ha moltes polítiques que no s'estan fent i que les estan deixant d'olvid. I al final els afectats som nosaltres, les persones amb discapacitat, no ells. Ells no ho veuen des d'un punt de vista, ni com la família ni tot. Jo, per exemple, poso en exemple que crec que es tenen que posar amb la pell d'un pare. Quan ho visquin, que tenir un síndrome Down, una persona amb discapacitat, el problema és que sorgeixen per les famílies. Quan hi hagi algun polític d'aquestos que ho sàpiga, Exacte. es donaran compte de tot el que es té que canviar, però en general, en tot. Totalment d'acord. Jo penso que, com tu, que polítics que hagin pogut viure en primera persona què significa tot això, podrien aportar moltes més millores de les que hi ha actualment. Sí. Doncs bueno, Doncs aquest podcast ha de servir per això, no? Exacte. a veure si va servir en el Parlament un dia i que no s'ho van Et anar. portaran de ponent. Et portaran de ponent, a veure. No, a mi no, que portin a la Mònica, que sap molt bé. Bueno, els dos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mònica. I Blanca, Merci beaucoup. Merci, Merci beaucoup. Je parle français. Oh, très bien. Et toi? Un peu. Mais un peu. Jo perquè no sé francès, sé català, doncs parlo català, que s'està perdent molt. Exactament. No deixem de parlar la llengua. Que vagi molt bé. Igualment. Moltes Igualment. gràcies. Gràcies.